Bona nit i benvinguts a Quarta Mansió, els relats que faig per a tots vosaltres que no toqueu de peus a terra, com jo, i que faig per les nits d'insomni. Penseu que és la millor de les medicines per quedar-vos adormits sense haver de comptar ovelles. Ni prendre diazepam. El relat d'avui no és de terror, el tema més tocat d'aquest canal. El relat d'avui és més sensible, és sensiblon, una nyonyada, nyonya monyonya. Però com que faig de tot una mica, doncs avui toca això. És com una declaració d'amor. Bé, més aviat és com una declaració d'intencions i d'imaginació un tant eròtica. És molt curt i vindria a ser com un poema. Avui tenim un tema per a molts moralment bastant delicat i que diria que li ha passat a més d'un i més d'una. Un tema que és criticat per gran part de la societat en la que vivim. De fet, és una història molt llarga. Pot ser molt llarga, pot durar anys, però l'he fet molt resumida. Espero que no em jutgeu malament, perquè és una història fictícia que ni m'ha passat a mi ni a ningú del meu voltant que jo en tingui coneixement. Però segur que a algú sí que li ha passat. Bé, alumne, professor o professora i viceversa, us sona això? És un tema trillat, però bueno, està bé. Bé, ara us deixo amb aquest petit relat, molt petit, que dura poc més de 5 minuts, i espero que us agradi i si voleu us podeu subscriure al canal Quarta Mansió per aquí baix. I, bueno, com dic sempre, doncs, si no voleu, doncs és igual. Que dormiu de gust. El dilluns es va alçar amb una contundència solar típica dels caps de setmana plujosos. Després de ploure durant tot el cap de setmana, el dilluns, un sol amb un somriure d'orella a orella. M'agradaria encetar un nou dia com si fos un d'aquells dies que no sigui haver de sortir per obligació, però el cert és que no podia perquè era un nou dilluns. I sí, tenia obligacions. El sol repintava les façanes de groc i sota els arbres del carrer les primeres converses insòlites del veïnat arrencaven amb força. Molta gent caminava amb pressa, lleugera, altres capbaixos, molt capbaixos mirant el mòbil, ignorant qualsevol cosa del seu entorn i aliens als futurs problemes de cervicals. A mi em costava caminar després de vàries nits sense descansar, sense dormir. Em feia mal tot el cos, però el que més mal em feia encara era l'ànima. He perdut la noció del temps, no recordo quin dia de l'any passat tot va deixar de ser com abans. Tot va canviar de sobte i només podia mirar en dues direccions, quan era jove i ara que sóc gran. Ara que estic en aquella edat, que res té sentit, sobretot quan la vida tracta una mica malament en temes d'amor i arriba quan no toca. Ara em sento com una carta mal escrita i amb les dents desordenades, com la roba vella descolorida. Feia temps que no trobava totes les coses amb la transcendental bellesa
com ho és la teva joventut. M'enlluerna la teva pell, la teva existència. Però no hi ha res a fer, no hi ha esperança, no hi ha res sense tu. Sense adonar-me'n, he entrat en un altre jardí, un jardí que no és el meu. Però com m'atrau, només ho sé jo. Encara que em vull resistir, no puc. No puc fer-hi res. Avui m'han diagnosticat una malaltia. Diuen que és un trastorn mental i que amb el temps patiré una alteració greu del pensament, les emocions, els sentiments. Ara tinc por d'oblidar, perquè és molt probable que oblidaré. Però si em queden dins meu unes quantes de les sensacions que ara tinc, aquestes seran ben guardades. Porto dies pensant, i una part de mi vol obliterar els pensaments que contribueixen a distendre més el temps sense dormir, però una altra part desitja imaginar més i més. Crec que vaig fer malament en deixar que la meva imaginació s'apoderés de les sanes neurones del meu cervell i tinc por de la dependència emocional. Ara em sento esclafat i ferit d'amor. I aquest no es pot materialitzar per raons mal vistes pels demés, perquè tu en comptes 21 i jo quasi bé et triplico. Tu no ho saps, o potser fas veure que no ho saps. Quan miro els teus ulls, no miro una part del teu cos físic. Et miro per dins, et miro el cor i la sang. Et miro les teues petites muntanyes velles com no n'hi ha, sense deixar-me cap petit detall, i les que han florit em menjaria com dues maduixes trobades pel camí. I et vull mirar perquè ets jove i de pell llisa. T'oloro i et dormo. Porto un missatge del més enllà, però tu no el veus, i ara m'envaeix un sentiment de solitud. Jo voldria un final feliç i tenir un instant de tu per guardar com una joia, però això no tindrà final, ni tampoc principi, perquè no pot ser. Què diria la gent? Què diria la gent?